Bon dia! Avui començo tota una nova sèrie de vídeos que es diuen especialista de pes. M'he autoproclamat especialista de pes. Per què? Sempre he estat una dona de pes, fins i tot una nena de pes. Quan les meves amigues tenien 30 quilos, pesaven 30 quilos, jo ja en pesava 40. Sempre he estat dona de pes. Quan m'he hagut de primar, o m'he aprimat, m'he primat sempre molts quilos, molt de pes. Doncs és per això que m'he autoproclamat especialista de pes. I avui parlarem d'un tema molt recurrent que és: si et vols aprimar, fes el que jo et dic. Jo l'altre dia estava tota contenta i li vaig anar a explicar a la meva amiga que m'havia primat 4 quilos. I com ho has fet? Pues he deixat de menjar. I pel darrere venia la seva mare: come verde, come verde! I vaig pensar, què li passa? Què m'està dient? I me la vaig començar a escoltar, que potser tenia alguna cosa interessant per dir-me. I bueno, es va començar a enrotllar. El otro día estaba en el médico y en la consulta, i de fet m'estava dient que el metge li havia dit que havia de menjar verd. Però li havia dit amb ella. I ella, vinga, a repetir-me que jo mengés verd. Dic, oi, que no t'ho dit el tu, el metge, perquè ho he de fer jo. Sortint de casa aquesta amiga, vaig trobar-me amb una altra amiga pel carrer, jo tota contenta, perquè jo estava esperant que algú em digués: ah, que bé, t'has aprimat 4 quilos. Què em va dir l'amiga? Ah, dejuni intermitent. Hauries de fer el dejuni intermitent. Deixa'm explicar-t'ho, és que funciona molt bé. No, a veure, jo ja me'ls he primat, els 4 quilos. Ja m'ha funcionat el que estic fent. Us ha passat mai que per tot arreu us surten especialistes de règims, com dietistes? Ara tothom és dietista. Mireu, fins i tot quan li explicava a la meva mare que volia fer aquest vídeo parlant d'això, per telèfon em diu: no, home, el que s'ha de fer és estar convençut, prendre la decisió. Dic, apa! Un altre que m'explica el que he de fer per aprimar-me 4 quilos, que ja m'he primat. A vosaltres també us ha passat? Us trobeu especialistes de pes per tot arreu al vostre voltant? Si us trobeu en aquesta situació, potser el que està passant és que l'altre no té ganes de dir-te que ho has fet molt bé, sinó que té ganes d'explicar-te que ell també ho fa molt bé o que ella també ho fa molt bé. Si en teniu ganes, l'escolteu i fins i tot li podeu fer preguntes. I t'ha funcionat? I quants quilos t'has aprimat? I així passeu una bona estona. Si no t'interessa, doncs sí. Moltes gràcies i adeu!